I enmig de tot aquest enrenou, prop d'una desena de representants dels sindicats CGT i CNT, a més dels maulets, s'han concentrat avui davant delegació del govern en senyal de condemna per l'estat d'alarma decretat dissabte passat pel govern. Asseguren que darrere de la decisió del govern de militaritzar el control de l'espai aeri s'amaguen altres interessos. Els sindicats insisteixen que l'objectiu final de l'executiu central és privatitzar tots els serveis públics per afavorir, diuen, els grans empresaris. Critiquen, a més, el paquet de mesures antisocials que s'estan duent a terme en els darrers dies, com ara la supressió dels 420 euros pels aturats sense dret a prestació. Volem insistir, darrere del conflicte dels controladors es troba, primer, la privatització de serveis públics, segon, un paquet de mesures contra els més desfavorits, hem de recordar la supressió dels 400 i pico d'euros als aturats, i sobretot un projecte de privatització de serveis públics essencials per regalar els seus a que realment ha provocat la crisi que estem patint entre tots.